La Biblioteca Singuerlín Salvador Cabré ha acollit una nova jornada de networking empresarial per reforçar la visió comercial i la cooperació dels emprenedors i emprenedores de la ciutat. La jornada ha estat inaugurada pel regidor de Promoció Econòmica i president de Grami Impuls, Carles Combarrós, i per la regidora d'Economia i Innovació, Lídia Guinar, i ha comptat també amb la ponència de Jorge Cuervo, coach d'equips i autor del llibre Mejor liderar que mandar. Organitzada per l'Ajuntament de Santa Coloma a través de l'empresa municipal Grami Impuls i en col·laboració amb els ajuntaments de Badalona i de Sant Adrià del Besòs, aquesta tercera jornada de cooperació empresarial del Barcelonès Nord ha comptat amb més de 100 persones inscrites. Per enfortir aquests empresaris i empresàries s'ha desenvolupat una sessió de Getting Contacts que els facilités contactes amb d'altres emprenedors i generés noves oportunitats de negoci, des de trobar nous clients i proveïdors fins a crear nous socis i projectes. Aquesta sessió ha desenvolupat de mitjana, per cada participant, 15 contactes amb d'altres professionals i empreses de dins i fora de la ciutat.